Durant l'ús de la CNC s'ha de portar l'equipament de protecció adequat. Primerament, es col·locarà el material damunt la taula de tall. Perquè aquest quedi assegurat, s'usaran les peces mòbils que es veuen a l'imatge. Si la broca no és la desitjada, es canviarà emprant aquestes eines. Mitjançant un gir en sentit horari, s'afluixarà la broca. Es substituirà per la desitjada estrenyent en sentit antihorari. Aquest procés s'ha de fer de manera ordenada, col·locant les peces al seu lloc. Per encendre la màquina, es girarà l'interruptor situat al costat esquerre en sentit horari. Tot seguit, es calibraran els eixos. Amb l'ajuda del làser i usant la funció Joc, es clicarà Set 0 i Confirmar làser per definir la posició del 0. Per calibrar l'eix Z, s'endollarà i posicionarà la peça dorada just davall de la broca. Per confirmar el procés de calibrat, es clicarà el botó Z0. Un cop s'hagi acabat el procés de calibrat, es desendollarà i extraurà la peça dorada. Preparat a un USB l'arxiu .iso, s'introduirà al port de la pantalla. A continuació es clicarà el botó Start, Executar des d'un USB i es seleccionarà l'arxiu desitjat. Abans de que la CNC comenci a funcionar, s'ha de preparar l'aspirador. Quan tot estigui llest, es tornarà a clicar el botó Start. Com a recordatori, durant aquesta part del procés s'hauran de dur les proteccions necessàries. En cas d'emergència, prema qualsevol dels botons vermells situats a la part frontal de la màquina. Una vegada acabat el treball, es mourà la màquina a un costat i s'aspiraran els residus de damunt el material. Finalment, per separar les peces tallades de la resta del material, aquest s'extraurà de damunt la taula per evitar fer-la malbé.